Presentem la cuina de la Serra Mariola, receptes i gastroliteratura de Mila Baix i Anna Baix. Anna, Mila, hola, benvingudes. Bon dia. Què trobem? Bueno, hola, comencem, bon dia. comencem per Anna. Anna, què trobem en aquest llibre que forma part ja d'una col·lecció que teniu en Drassana, de cuines? Vareu fer el Cabanyal, vareu fer la Safor i ara la Serra Mariola. Efectivament, és el tercer títol de la col·lecció Tasta Olletes. És una col·lecció que reunís tant receptes com gastroliteratura, i això és que és, per una banda, un receptari clàssic, tradicional, amb la seva foto, la seva recepta, els ingredients, la manera de preparar-ho, però a més, aquests receptes, nosaltres diem que és un llibre per a cuinar, però també per a llegir, perquè aquests receptes acompanyen de textos que han escrit historiadors, escriptors, periodistes de la comarca, en el que escriuen textos tan assagístics com poesies, com contes, sobre la relació de la gastronomia amb la comarca. I per això són receptes i gastroliteratura. I vosaltres sou de Cocentaina. Nosaltres som de Cocentaina, hem de dir. Mila, receptes, què trobem? Sí. Què peculiaritats té la cuina de la Serra Mariola i què receptes trobem així? Bueno, pues nosaltres el que hem volgut és, primer que res, arreplegar totes les receptes que es cuinen avui en dia allí. I a més, investigar totes les receptes antigues que per causes, no sé, de temps o de lo que siga, ja no es fan i que nosaltres ens recordem. Jo, per exemple, jo m'he criat en l'hostaler de Cocentaina, perquè els meus iaios són els que ho duien això, i jo recordava moltes coses que jo menjava allí i que avui en dia ningú del poble fa. Per exemple, l'arròs de mescleta, la melva en ceba... Anem per part. L'arròs de mescleta, què és? L'arròs de mescleta és un arròs que no du carn. És un arròs que és bàsicament de llegums. També du dentilles i un grapall d'arròs. Que és de vigília. Sí, abans, quan no es menjava carn els divendres, era un plat que es menjava moltes voltes divendres. Mm. I també la paelleta de floricol i bacallar, que també era un plat de vigília, que m'has dit tu. Sí. I després has dit la melva. La melva en ceba. Mm. Com és? La melva en ceba és un guisat. Mm. És un guisat. Jo recordo que els meus iaios mullaven molt de pa allí. I talles la ceba en quatre parts, la fas a fulles i queda molt bonic, que es pot presentar també com una tapa. Sí, aquestes serien, diguem, les part de les receptes que he recuperat, però hi ha clàssics, Anna, hi ha clàssics de la cuina de la Serra Mariola. Sí, efectivament, nosaltres hem volgut fer com un recopilatori en el que estiguen els plats que no poden faltar. Per exemple, allí tenim tota la picadeta, és fonamental, per això és l'apartat més extens. Tenim els tostons, tenim la pericana, tenim moltes coses. Un dels motius de fer este llibre és perquè ens vam donar compte que teníem en la nostra comarca una de les cuines amb més personalitat del País Valencià i més característiques, més peculiars, totalment, però és desconeguda. I que era desconeguda. Llavors, per això vam voler fer este llibre, una, per a que la gent d'allí també tinguera en un receptari totes les receptes guardades, i per altra banda per a donar-lo a conèixer a tota la gent que és d'allí. Està la borreta també. Llavors això és un mix entre les coses que es fan, les coses que fa ma mare, la meva família, la meva iaia, i les que hem recuperat. Jo dic de vegades que hem fet arqueologia gastronòmica perquè en la nostra pàgina de Facebook es diu La cuina de la Serra de Mariola, hem penjat fotos de les llibretetes de les meues iaies i besàvies, que estan grogues, que estan escrites d'aquella manera, i per això... Se trobeu això, sempre la rivalitat entre els pobles, no? El que heu posat és la recepta de no sé què, però així se fa d'una altra manera, no sé què... No sé, això ja s'ho heu trobat? O... Sí, clar. Aquestes peculiaritats locals? Sí, totes les receptes, una vegada estan explicades com es fan, al final sempre inclouen les variacions de cada poble o alguna curiositat, alguna superstició o alguna nota històrica en referència a aquest plat, perquè n'hi ha i moltes. Mila, i per als que són llépols, què tenim? Ai, n'hi ha quantitat de dolços molt bons. Com? Per exemple, Anna, el que més li agrada, un dels que més li agrada és la monjàvena. Sí, la monjàvena. La monjàvena. També tenim roses en sucre,
que les roses també són molt peculiars d'allí, d'aquesta zona. Mm. Tenim coques, tenim coca dolça, bueno, i tenim tanta cosa que no sé, ja has comprat el llibre. I per a, tot i, molt bo, tot molt bo. I per a bo. Que te passe, cal beure. I hi ha també unes begudes molt peculiars de la Serra de Mariola, que encara continuen allí. El herbero, el cafè licor, la mentira, que la mentira també té la seva història, perquè naix en Cocentaina, en el Palau Comtal, naix per una censura que n'hi ha de que a certa hora ja no es pot prendre alcohol, i entonces la gent es feia l'aigua al llimó i es tiraven la xorreta de cafè. Sí, i per això després dient una mentira. Bebida i si passava... espirituosa, pues, exacte, bebida exacte. Espirituosa. I se ho portaren al coll, la mentira. Sí, sí. Què volies dir, Anna? Precisament, que has dit begudes espirituoses, tanta importància té en la nostra comarca que un dels col·laboradors que ha escrit en este llibre, Pep Jordà, li dedica un article precisament a la relació de la comarca amb les begudes espirituoses. Ell en concret parla d'una santíssima trinitat, que és l'herbero, el cafè licor i el biribiri. El biribiri, el biribiri no sé què és. És que és una beguda, això és molt, molt alcoià. Molt alcoià. Això és molt alcoià. I la gent de Cocentaina no ho pot dir. No, en això. Que no entrem en conflictes. S'han reconciliat amb este llibre. No entrem en conflictes. La cuina de la Serra de Mariola, receptes i gastroliteratura. Mila baix, a la baix. Un plaer haver vingut així a la Fira del Llibre a presentar este llibre, però sobretot per lo valuós que és de plegar la nostra tradició gastronòmica i la nostra cultura gastronòmica dels valencians, que mos costa posar en valor perquè sembla ser que només hi ha paella i no, hi ha altres coses. Moltíssimes, moltíssimes altres. Molt d'èxit. Moltes gràcies.